Ell va com va o què? Bo, ja sabeu, avui és dimarts, o sigui que el va com va, al nosaltres la veu. Avui he parlat d'Alfonso Sastre, que va faltar el divendres. Tenia com 95 anys, era un home molt major, però havia fet moltes coses, havia aprofitat molt bé la seva llarga vida. És un autor teatral que jo admire molt, com saben els meus estudiants, perquè fa uns anys que el vaig incorporar a l'assignatura textos teatrales contemporáneos. I, clar, pues volia fer un poquet una semblança d'ell i destacar que va ser un autor verdaderament central de l'escena espanyola. Recordava que durant el franquisme, quan hi havia alguna moguda de renovació del teatre, ahí estava ell, ben joveniu, que no tenia ni 20 anys, en Teatre Nuevo. Després va fer el manifest aquest del teatre d'acció social, del TAS, que es deia. Després va fundar el grup de teatre realista. En fi, estava en totes les mogudes que s'organitzaven per tractar de dur un poquet de llibertat a l'escena espanyola. A més, és un autor fonamental. Va estrenar la seva obra Esquadra hacia la muerte, que després va ser prohibida i que s'anava a convertir com en l'obra prohibida més representada, que quasi una obra de capçalera dels grups de teatre independent. I altres obres, La Mordaza, Guillermo Tell tiene los ojos tristes, la muerte y la ceniza sobre Miguel Servet, en fi, les obres de teatre social, les tragèdies complexes, etc. A més, recordava la seva polèmica sobre el possibilisme amb Antonio Buero Vallejo, que d'alguna manera està en el centre del camp cultural. Bon, moltíssimes coses per les quals Alfonso Sastre és un nom fonamental del teatre espanyol del segle XX. Clar, és curiós que la seva mort ha passat prou desapercebuda en els mitjans, i també en les xarxes. Això que quan se mor algun important, tot el món de repente és superfan de Franco Battiato, jo sentia Franco Battiato des de que tenia 5 anys i, mare de Déu, tot això amb Alfonso Sastre no ha passat. I clar, la pregunta és, per què no ha passat? Pues sobre això també he parlat en l'article. Heu de saber que Alfonso Sastre era comunista, que de fet va trencar amb el Partit Comunista perquè el Partit Comunista estava en el rotllo aquest que acabaria duent a la seva integració en l'espectre polític de la transició, l'eurocomunisme i, en fi, tota aquesta estratègia de la reconciliació i tot això. Alfonso Sastre no estava per el rotllo. De fet, ell era partidari, com la seva dona, com Eva Forest, era partidari de la lluita armada contra el franquisme. Per això, precisament, va estar en la càrcel, va estar en la presó entre el 74 i el 75. I després és un dels intel·lectuals i dels artistes que va quedar absolutament fora de la cultura de la transició. Té obres ¿Quién mató a Procopius? És una obra molt interessant. Va quedar fora de la cultura de la transició perquè ell, diguem-ne, que denunciava totes les continuïtats que hi havia entre el règim del 78, com es diu ara, i el franquisme, i bo, no podia, no podia tragar al rei, a que fos això una monarquia, i bueno, tot això. Diguem-ne que va quedar fora amb un discurs molt potent i molt radical. De fet, a més, se va anar a viure a Hondarribia, al País Basc, a Euskal Herria. Eva Forest va fundar l'editorial Iru, que de fet és la que ha publicat quasi totes les seues obres durant la democràcia, i ell se va acostar, com la seva dona, de fet, a l'esquerra abertzale. De fet, en un any, crec que en 2009, va ser el candidat al Parlament Europeu per, crec que es diu Alternativa
socialista o alternativa internacionalista, no me'n recorde, una coalició de xicotets partits que incloïa Endavant, incloïa Batasuna. Ell va ser el cap de llista i de fet va ser la llista més votada de les que no va obtindre representació, o sigui que per un poquet Alfonso Sastre hagués pogut ser eurodiputat, eurodiputat amb l'alternativa internacionalista aquesta. Aleshores, és una figura que és molt incòmoda per a, diguem-ne, per a la cultura de la transició i el silenci al qual se l'ha somès des de fa anys i s'ha fet molt palès ara en la seva mort, ens indica això, no? que fora del límit de la cultura de la transició ja pot ser bo, ja pot ser important que no te menges un torrat. No? I reflexione sobre això i dic pues, dues coses. Crec que en aquest moment històric en el que estem és molt important llegir i ses veus que quedaren marginades de la cultura de la transició per, entre altres coses, assenyalar les continuïtats, que aleshores eren com els aguafiestas, que diuen el que no tocava dir, i crec que és interessant recuperar aquests discursos, que crec que avui serien, clar, rebuts d'una altra manera. Crec que n'hi ha per ahir debats interessants que reprendre, i crec que cal llegir Alfonso Sastre, i muntar les seues obres, a veure si pot ser. I el que acabe dient és el que pense molt, és a dir, els panxacontents, me vaig moderar, perquè havia posat els panxacontents, els llepabotes i els mediocres. El silenci dels panxacontents, dels llepabotes i dels mediocres, a Alfonso Sastre el fa encara més gran. En resum, cal llegir Alfonso Sastre. Hi ha una obra seva que incloc com a lectura, que es diu Oficio de Tinieblas, que vos la recomano moltíssim, moltíssim. Si algú la vol, que me la demane per privat i li l'envie, perquè la tinc com a lectura de classe. I és una obra que planteja, és una obra que s'estrena en el 67, que planteja amb una lucidesa però total el perfil dels senyorets d'ultradreta en aquella Espanya. Utilitza alguna estratègia per a que se poguera representar, però són ben reconeixibles. Parla d'això i parla de la violència contra les dones i de la cultura de la violació com a part d'aquesta masculinitat tòxica que tenen aquests personatges. És una obra del 67, molt, molt, molt interessant i crec que molt actual. I això és una, però n'hi té més. Cal llegir Alfonso Sastre. La setmana que ve, més.